El secret de la millor estratègia de comunicació i màrqueting rau en una bona planificació. A Edeon treballem metòdicament optimitzant les inversions dels nostres clients i creixent al seu costat. Som experts en comunicació i màrqueting, impartim formacions a empreses i a universitats i apostem per un servei de proximitat i de màxima qualitat. A Edeon pretenem ser l'agència referent a Catalunya de comunicació i màrqueting. Treballem amb un mètode propi avalat per una tesi doctoral i al final moltes vegades ens convertim en la porta d'entrada al mercat català per moltes empreses que veuen que tenen possibles clients aquí al territori. Fem una clara aposta per la llengua i pretenem normalitzar el català. El report mensual que fem arribar als nostres clients és un dels valors diferencials de l'agència, ja que d'una banda ens permet analitzar els resultats i de l'altra banda ens permet planificar l'estratègia més efectiva. A Edeon sempre estem pendents de les últimes tendències. Gràcies al nostre equip multidisciplinar, estem certificats en Google, Facebook i Amazon Ads. L'atenció personalitzada del client és un factor clau que es permet fidelitzar-lo, però per aconseguir-ho sempre hem d'entendre primer les seves necessitats. Treballem amb un calendari editorial per aconseguir que la coordinació amb el client sigui transparent, segura i àgil, amb la finalitat de plasmar la seva idea de marca a les xarxes socials. A nosaltres ens agrada conèixer sobretot la part més íntima dels nostres clients de la seva empresa, la part de la cultura corporativa que desenvolupen, per després poder oferir la millor estratègia i accions que requereixen a l'estratègia de comunicació. Des dels inicis de la creació de la nostra agència sempre hem apostat pel teletreball. Tenim companys situats a ciutats com Barcelona, Sant Cugat, Terrassa, Girona, Banyoles i sempre estem separats però sempre connectats amb els nostres clients. Moltes gràcies a tots els clients que confieu en el nostre equip. Des d'Edeon seguirem esforçant-nos per obtenir els millors resultats. Som Edeon i des del 2010 treballem en les millors estratègies de màrqueting i comunicació.